Podem configurar el Moodle per a que ens enviï un correu electrònic diàriament amb el resum de tots els missatges que s'envien als fòrums als que estem subscrits, en comptes de que ens enviï un correu per cada missatge. Per a fer-ho, hem de dirigir-nos al panell de configuració del nostre usuari, clicant a sobre del nostre nom a la part superior dreta, dirigint-nos fins a Preferències i acte seguit clicant sobre Usuari. Se'ns obrirà una pantalla amb totes les preferències disponibles. En aquest cas, clicarem a Preferències del fòrum i acte seguit ens apareixerà l'opció Tipus de resum de missatge de correu electrònic. Si el que volem és rebre un correu diari amb el resum de tots els missatges al fòrum, haurem de seleccionar l'opció Complet o Assumptes. Si volem reduir encara més el volum de correus electrònics que ens arriben dels fòrums, també podem configurar que, per defecte, no ens subscrigui automàticament als fòrums als que participem. Si escollim aquesta opció, podrem subscriure'ns de forma manual a aquells fòrums que ens interessi. Un cop fet això, haurem de desar els canvis perquè la nova configuració tingui efecte.